Això farà uns 30 i pico d'anys que va morir el meu pare, naturalment, i les familiars em van dir pues, que no et passi res com el teu pare, que si aquí, que si allà. Diu, mira, el que tens que fer-te és un chequeo de tot això. I pues, sí, em van trobar pues, que era hipertens, tenia la pressió alta. I el metge em diu, vostè quant temps fa que no s'ha mirat la pressió? Jo dic, ui, pues, 4 anys, que no he estat a l'hospital, pues 4 anys. Se'n va venir una altra vegada, em mira la pressió, va venir una infermera, em torna a mirar la pressió d'un braç, de l'altre braç, i jo deia, no sé què deu passar. I està a 25, estava. 25 i 10 i mig. I aquell bon home em diu, vostè és una bomba pel carrer, dic, oh, jo em trobo perfectament. Em van diagnosticar la hipertensió l'any 99. I la forma que me la van diagnosticar va ser perquè vaig tindre una hemorràgia nasal molt bèstia. A raíz de que tenía dolor de cabeza y me encontraba mal, fui de urgencias y me dijeron que tenía la tensión muy alta. De que podia ser de que em vingués la pujada de tensió d'aquell moment per culpa de l'estrès de la feina. En mi caso era estrés laboral. Se me había desencadenado la hipertensión por estrés. Sincerament, no en tenia cap de símptoma jo. El que passa que és el veure que dius què és el que pots tindre. Si m'han dit que tenia hipertensió, doncs per algun motiu seria, no? Però jo, sincerament, no trobava absolutament res, ni que em cansava, ni que el fes esport, ni res. Però no tenia cap símptoma de res, trobava perfectament jo. Si és que jo soc molt nerviosa, jo crec que és més nerviós que de menjar, perquè jo sempre he menjat igual. Para diagnosticarme es tomarme, estuvieron periódicamente tomándome la presión, entonces luego lo que me hicieron fueron ecografías de riñón, me miraron los órganos vitales que podían haber estado afectados por la subida del tiempo que estuve con la presión muy alta. Va posar-me un holter amb el qual em vaig estar 24 hores mesurant-me la tensió i va veure de que era un bastant bitxo raro, de que quan la gent li tenia de baixar, que és per la nit, jo per la nit no se'm baixava. Sempre estava 17-12, 17-13, 18, i clar, a partir d'aquí, quan em van començar a medicar, tot això ja va començar a baixar, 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 i ara ja fa possiblement, et diria jo, uns 10-12 anys, 14-7, 13-6 i mig. Y ahora tomo media pastilla de una dosis un poquito más alta y media pastilla por la noche, porque tenía también mucha retención de líquido y eso hacía que me subiera la presión. Mai m'han prohibit la sal, però m'han dit que la mesurés, lògicament la mesuro, i a la vegada tindria que deixar de fumar. Segons em van recomanar els metges, pues, home, no menjar molt tipus de carn, veure pues, si pogués baixar una mica l'alcohol i baixar una miqueta el que és la cervesa. Exercici, mira, caminem 2 hores cada dia i al dematí anem a la platja. Cada dia, estiu i hivern, anem a la platja cada dia. Entrenar i tornar i ficar-nos a l'aigua i sortir, ja està. I a la tarda pues, ens anem a caminar un parell d'horetes. Lo básico es dejar de comer sal, que dejara de fumar, que estoy en ello, ir a caminar aunque sea media hora cada día. Con eso yo creo que se puede controlar. El control que yo porto des de casa és que tinc un aparatejo d'aquests que et mesuren la tensió. No et diré que ho faci molt seguit, sinó que ho faig potser un cop cada setmana, cada 15 dies. Cuando te sube la presión no puedes tomarte nada si no vas al hospital. Però jo crec que espantar-se és el pitjor, perquè llavors puja. Si t'espantes, sí. I jo els diria que no facin el burro i que procurin fer cas del que t'està dient el metge. Que sembla que sigui pesat, perquè hi ha vegades que et diuen tens de tornar a vindre d'aquí una setmana, tens de tornar a vindre d'aquí 15 dies. Sembla que sigui pesat, però és una cosa que és pel teu bé. No és pel bé del metge. Jo li recomanaria que s'ho miri, només això que s'ho miri i que estigui al tanto amb el que li diuen els metges, sincerament, perquè de cop i volta pot fer una pujada de pressió i malament.